Com vegeu, avui tenim companyia que ens han demanat també compartir l'espai així en la plaça davant del Palau de la Generalitat. Tenim amb nosaltres l'associació de familiars de malalts mentals d'Alacant i l'Assemblea de Treballadors que s'ocupen dels pisos tutelats i de les residències on estan aquestes persones. Porten des del 2012 no cobren una paga sencera i es deuen, entre subvencions i nòmines, es deuen vora $500.000 d'euros. Així és que també es fa falta reclamar i demanar que rescaten persones. Anem a donar-los la paraula i després reprendrem nosaltres després del minut de silenci. Hola. Bueno, como ya ha explicado la compañera, nuestra situación es esa. Somos una asamblea de trabajadores y también usuarios de servicios de Alicante de salud mental que gestiona una asociación y que estamos impagados y llevamos 4 meses sin cobrar en una situación que se prolonga durante 7 años. Y estamos en huelga indefinida desde el pasado lunes y haciendo movilizaciones. Hace un momento ha bajado la consellera Mónica Oltra a decirnos que todo esto se va a solucionar, pero en principio hasta que no veamos una solución vamos a continuar con las medidas de presión, porque ya sabemos que prometer es parte del oficio de los políticos, igual que mentir. Y nada, también sabíamos que teníais un acto aquí, plantear la solidaridad con vuestra situación, porque también sois trabajadores, porque estáis en una situación muy similar como otros muchos trabajadores y porque solamente a través de la unidad y no de las promesas de los políticos pensamos que este tipo de situaciones se pueden resolver. Pasamos a leer un llamamiento que hemos hecho a la solidaridad. Después creo que hay un minuto de silencio, hablan los compañeros y nosotros solemos dejar el micro abierto para que cualquier persona que quiera expresar su opinión, su solidaridad o lo que sea pueda hacerlo. Desde la Asamblea de Trabajadores de AFEMA necesitamos el apoyo del resto del sector, salud mental y discapacidad, así como del resto de los trabajadores. Estamos desde el lunes de esta semana en huelga indefinida reclamando el pago de nuestros salarios y una solución definitiva a esta situación que se repite constantemente. Informaros también que las actuaciones que planifiquemos no pararán hasta que se cumplan nuestras reivindicaciones, que no son otras que las expuestas a continuación. Pago por auxilio por parte de la Administración de la deuda total a los trabajadores, en una partida específica para tal fin, que no pueda ser usada para otra cosa. 2. Calendario de pago a los trabajadores, con partidas específicas para salarios. 3. Negociación directa de los trabajadores con la Consellería de Igualdad y Sanidad, ya que son nuestros sueldos y nuestra supervivencia con lo que se está jugando. Queremos representarnos a nosotros mismos. Y 4. Intervención por parte del Consell en la gestión de AFEMA, que facilite su rentabilidad. En cualquier caso, y al menos mientras se nos adeude dinero, planteamos que la gestión cuente con la participación directa tanto de representantes de trabajadores como también de representantes de usuarios, dado que los recursos que los atienden se ven afectados. Las propuestas que hacemos a todos vosotros es a todos los centros, recursos, programas de nuestro sector y en definitiva a todo el mundo que quiera, que firméis una carta individual y otra colectiva dirigidas a la Consellería y a la Junta Directiva de AFEMA con la finalidad de mostrar vuestro apoyo a nuestras justas y urgentes demandas. 2. Poder visibilizar el apoyo ante la huelga indefinida que estamos llevando adelante desde el lunes 3 de octubre del presente año. Os proponemos que se puedan hacer fotos con un cartel, tela, pancarta de apoyo en la puerta de vuestros centros o trabajos, en lugares emblemáticos de vuestra ciudad, pueblo o barrio, en eventos deportivos o culturales, etc. La foto será enviada al email que tenemos en la Asamblea de Trabajadores de AFEMA o al Facebook que se llama AFEMAS Trabajadores. Estas fotos serían colgadas en Facebook de la Asamblea o bien la podéis colgar cada uno de vosotros. 3. Promovamos paros de solidaridad en nuestros centros de trabajo o concentraciones en el tiempo de descanso. Y 4. A todos los trabajadores os invitamos a uniros a las asambleas y actos, además de a la lucha con vuestras propias reivindicaciones y problemáticas. Al mismo tiempo os pedimos que paséis la voz, de modo que se multipliquen estos apoyos y concretos, contra los impagos, los recortes y la explotación, por la solidaridad y la extensión de la lucha. Volem solucions! Volem solucions! Volem solucions! Volem solucions! Volem solucions! Volem solucions!
este govern del pacte del Botànic no ho han arreglat i no han rescatat a totes les persones. Continuen tenint ciutadans de primera i de segona, ciutadans que no tenen solventats els seus problemes i que continuen treballant sense cobrar. Per exemple, els companys estos que estan parlant-nos així és d'Alacant i altres centres i altres associacions i institucions que estan reclamant els seus drets. Anem a fer el minut de silenci i després continuarem, sobretot en informació de primera mà per a nosaltres els treballadors, que esta setmana ha estat calenteta. Volem solucions! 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 El personal laboral de la Generalitat ja han cobrat i nosaltres de nou estem en la cua i tornem a ser els grans oblidats d'este govern i d'esta presidència i de la institució. Ens han cridat els liquidadors perquè diuen que hi ha incidències, que cridaran personalment a cada persona, que ells detecten la incidència i ens han dit que més o menys a mitjan mes començarà a estar tot solventat i que a final del mes d'octubre haurem cobrat tots. De totes maneres, la setmana pròxima tornarem a cridar i tornarem a insistir perquè el que no està clar és que siguem els últims de la cua i que ens tinguin enganyats, perquè això és una vergonya. És una vergonya que a dia d'avui encara ens pregunten si és que ens fa falta esta paga per menjar. Tenen la poca vergonya de dir-nos això, quan ja estem més de 2 anys a l'atur i encara hi ha gent que no cobra l'atur, hi ha gent que està mantenint-se amb una subvenció de 400 euros i evidentment, clar que ho sabem que ens fa falta per menjar, per pagar la hipoteca, per pagar els gastos de les cases, per mantenir els nostres fills. Ens fan falta els diners i mos els deuen des de l'any 2012 i tenen una poca vergonya. Són uns botiflers. Botiflers! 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 No existim per a este govern, però és que ells tampoc existeixen per als mitjans de comunicació a nivell nacional. No tenen una televisió i una ràdio que els doni veu i per això moltes vegades es veuen que no és la seva informació en les televisions, com és l'acte que van celebrar l'altre dia a Madrid, que pràcticament no ha eixit en cap mitjà audiovisual a nivell nacional. Si hagueren tingut una televisió pública, una ràdio i una televisió pública, evidentment s'hauria difós molt més. Els ciutadans valencians s'haurien enterat. Per això podem dir que els valencians estem sense veu. No el lema que tenen per a este 9 d'octubre, que per cert farà 27 anys que va començar a emetre Ràdio Televisió Valenciana. El 9 d'octubre se compliran 27 anys i ara ja en portem 3 anys de 9 d'octubre, 3 celebracions del 9 d'octubre sense una ràdio i una televisió valencianes. Això fa vergonya. Els valencians no tenim veu. Com poden dir tots a una veu? Tots sense veu. Estem tots sense veu. Perquè no sabem què és el que passa. No tenim informació de proximitat. Torno a insistir. La setmana passada es va fer pública la tesi doctoral d'una companya nostra que era treballadora d'informatius, Maria José Escuder, Majo Escuder, que parlava de la informació de proximitat. Evidentment, si pensem que hi ha 6 cadenes d'informació nacional que trauen unes 150 hores d'informació setmanal, només així a la Comunitat Valenciana es dona 2 hores i mitja d'informació, de les quals el 84% no es fa en valencià, no es fa en la nostra pròpia llengua. Això és vergonyós. No podem consentir això i per això demanem solucions. Volem solucions, senyors, volem solucions, volem que s'escolte la nostra veu. Volem solucions! Volem solucions! Volem solucions! Volem solucions! Volem solucions! Volem solucions!
Vos recordem que esta vesprada tenim una xerrada al Centre d'Octubre sobre la RTBB que volem. I després vos demanem massivament, per favor, que vingueu el 9 d'octubre. El dia 9, el diumenge dia 9, és el dia dels valencians. És el dia que, com ja he dit, fa 27 anys es va posar en marxa la televisió valenciana, perquè la ràdio va començar el dia 2 d'octubre a emetre per circumstàncies meteorològiques que ara, evidentment, tampoc podem comptar, les circumstàncies meteorològiques, la sequera, les pluges, els incendis que han hagut aquest estiu, torno a insistir. És una informació que els valencians seguien molt de prop i que ara no tenim. I que poques vegades tenim la informació pròxima dels nostres pobles, de les nostres ciutats, del que passen els veïns, de la cultura, dels actes culturals, de les festes. No tenim aquesta informació, s'està perdent i no sabem què passa en la comarca del costat. Per això és l'hora de reivindicar que tornen la ràdio-televisió i que tornen els nostres llocs de treball, perquè som els que millor podem fer aquest servici, perquè hem estat fent-lo durant més de 24 anys i tenim que tornar a fer el servei públic per donar informació als nostres ciutadans i per donar entreteniment, per donar una televisió pública en valencià i de qualitat. Vos demanem que vingueu el dia 9 d'octubre a les 11 del matí al lloc on estava la unitat mòbil, sempre a la plaça de l'Ajuntament, a les 11 del matí. Val? I ara, si algú vol dir alguna cosa més... Carta abierta a la honorable señora Mónica Oltra, consellera de Igualdad y Políticas Inclusivas. Sensibilidad electoral frente a sensibilidad real. Honorable señora Oltra, somos un grupo de familiares y amigos del colectivo de trabajadores de AFEMA, Asociación de Familiares de Enfermos Mentales de Alicante. Como ejemplo, a nosotros se nos ocurre que ustedes compartan el cobro alternativo mensual de los salarios, es decir, no cobran los miembros del Consejo un mes y al siguiente no cobran ellos. Y cuando encuentren... Y cuando encuentren la solución al problema, pues cobran todos los atrasos y siguen cobrando puntualmente todos los meses. Esta propuesta, además de ser solidaria, sería un aprendizaje de inmersión en los problemas cotidianos y de economía real de las personas. Para el molt honorable presidente de la comunidad y los honorables consejeros, por favor, honorable señora, dé una solución, es urgente. Hay trabajadores que están al límite de tener consecuencias desastrosas en sus vidas. Que la sensibilidad que les suponemos no se quede en el electoral, convierta en real. Ahora puede la administración y lo llevan ahora ustedes por mandato de los electorales. Atentamente todos los trabajadores y usuarios de AFEMA. Gracias. Gràcies i esperem que la vostra reivindicació siga escoltada i que tingueu una solució, que ho arreglen i que vos rescaten, perquè és el lema que van tindre esta campanya i nosaltres no ho hem vist. No ho hem vist amb este govern. El diumenge és el dia dels valencians i la comissió del 9 d'octubre ha tret un manifest reclamen moltes coses, demanen moltes coses importants per a tots els valencians, entre elles demanen un servei d'uns mitjans de comunicació públics en valencià i de qualitat i demanen que es recupera el lloc de treball i els drets laborals dels treballadors de Radiotelevisió Valenciana. Un manifest que curiosament signen també entre tots els sindicats, Acció Cultural, Escola Valenciana, en fi, moltes institucions i associacions valencianes i també els partits polítics, entre ells els tres partits del Pacte del Botànic, el PSPB, Compromís i Podem. No sé si són un poc bipolars o què, perquè clar, si no estan donant solució a les nostres reivindicacions, als nostres problemes, i ara signen este manifest amb aquestes frases tan contundents, doncs no sabem qui està governant-nos, perquè al remat tots són mentires del que ens diuen. En un manifest diuen unes coses i a nosaltres ens en diuen unes altres. Són, de nou ho dic, uns botiflers. Botiflers! Botiflers! Botiflers!